Senyories, no sé quants de vostès tenen fills o filles, no sé quants de vostès tenen nebots o nebodes, com és el meu cas, però imaginen per un segon que en els seus primers anys de vida, els dels seus fills i les seves filles nebots o nebodes, els xiquets i xiquetes, patiren fam sense poder menjar el que necessiten, patiren malalties sense poder acudir a un metge. Imaginen la vida d'un xiquet amb por a perdre els seus pares cada dia. Esta es la vida que afronten milers de xiquets i xiquetes en països que es troben en mig de guerres, com els de Síria, Afganistan o l'Iraq. Senyories, si els seus fills o filles, si els xiquets o xiquetes que s'estimen i que volen veure créixer feliços i saludables, tingueren eix horitzó de vida, vostès què farien? Vostès no fugirien? Eixa és la pregunta que s'han fet centenars de milers de persones en estos països. Una pregunta que els ha espentat a agafar quatre coses i començar un viatge incert. Incert perquè consisteix en travessar zones de conflicte, de vegades sometent-se a les gestions de les màfies que fan negoci amb el patiment. I després els que aconsegueixen fugir del seu país han de pujar a embarcacions que han de compartir pocs metres amb desenes de persones per intentar creuar la Mediterrània. Imaginen vostès el que és jugar-se la vida de la seva família i la seva pròpia en aquestes condicions. A cara ho creu? Molts recordaran la foto del cos d'Aylan, el xiquet curt de només 3 anys que va aparèixer mort a una platja a Turquia. A poc que busquen a internet, trobaran altres fotos encara més colpidores, com les d'Aylan jugant amb un tobogán, rient-se, com qualsevol xiquet de la seva edat, com podrien ser les nostres nebodes o els nostres fills. El cas d'Aylan va sacsejar consciències, però algunes consciències, malauradament, només es van sentir sacsejades mentre era portada als mitjans de comunicació. Saben quants islands han mort en la mar Mediterrània en l'any 2015? 1.050. 1.050 xiquets i xiquetes ofegats en la nostra mar, en la que algun dia va ser el bressol del món suposadament civilitzat i que avui, amb la inacció dels governs europeus, s'ha convertit en el cementeri més gran de la història. En total, 3.500 persones mortes en 2015, d'acord amb les estimacions de l'Organització Internacional de les Migracions i UNICEF. 10 cada dia. I en el que portem de 2016, la situació no ha millorat. 420 morts intentant arribar a Grècia o a Itàlia. 7 de cada 10 morts migrants al món es produeix a la mar Mediterrània. Això només ens indica la tragèdia que s'està vivint al costat de casa nostra. Els que aconsegueixen superar el viatge i arriben per fi a Europa, no troben facilitat, sinó tot el contrari, acaben en camps de refugiats, sense resposta de la burocràcia europea i exposats als atacs dels grups neonazis. Bé, fet este resum de la situació, podem estar d'acord en que cal actuar. I això és el que està fent el govern valencià des del primer dia, amb el pla d'actuació de resposta urgent i d'emergència o posant en marxa la xarxa de ciutats valencianes d'acollida, destinant 620.000 euros a l'atenció dels refugiats i les refugiades. Però el govern valencià no ha fet cap heroïcitat, només ha estat a l'alçada del seu poble. Gràcies a la solidaritat del poble valencià, cedint pisos i habitacions, a dia d'avui podíem acollir a 1.400 persones. Fins i tot n'hi ha preparat un vaixell per aportar a aquestes persones directament a la nostra terra. Prop de 1.200 persones que deixarien de viure en un camp de refugiats per a poder començar una vida segura, una vida plena a la nostra terra. I què separa aquestes persones d'aquesta nova vida? Només una cosa els separa: la desídia del govern espanyol, la falta d'humanitat del govern del Partit Popular. Això és el que els separa. Esta setmana la vicepresidenta Oltra anuncia que viatjarà a la zona per tal de signar un conveni amb les autoritats locals. Un conveni que haurà de ser declaratiu. Per què? Perquè el govern central bloqueja la situació. I què ha dit el Partit Popular? Ha criticat este Consell i la vicepresidenta per actuar. Han dit, és un tema urgente que s'ha de tratar de forma sèria, han dit. Urgente? Des del 18 de setembre que el govern valencià té un vaixell preparat a la seva disposició per a poder portar-los. Des del 18 de setembre, que no té cap resposta per part del govern central. Urgente. De fet, a Espanya només ha acollit 18 de les 16.231 persones que es va comprometre a acollir a la Unió Europea. Senyor president, la inacció del govern del Partit Popular, Aliança Popular, no ens representa. Ens representa un Consell i una vicepresidenta que afronten els problemes urgents i amb urgència.
Quines accions està impulsant el Consell per tal de fer front a la crisi humanitària i atendre els refugiats que fugen de la guerra i de la destrucció? Moltes gràcies.